Cantars, de Ricard Sester, fragment. Les cançons que el poble canta són cançons del cor naixudes. Quantes penes descobrixen, quantes llàgrimes oculten. Totes les nits, des de casa, veia una llum allà en l'horta. Dos una nit em vaig veure i era que ja estaves morta. Corren i corren les ones i al fis desfan i murmuren. Quantes esperances mortes, quantes il·lusions perdudes. L'arrull de la tortoreta, que ans de morir m'adonares, és quan mira el teu retrato molt més trist que altres vegades. Com vent que les flors arranca i deixa només les punges, la dix el temps se l'emporta, però els pesars sempre duren. Per entremig de les rames s'escolava un raig de lluna. Paquen més llàgrimes veres quan patia per ta culpa. Quan l'ànima està ferida, l'home patix i plora. Més quan els ulls se li ceguen, és senyal que ja està morta. Les roses del teu sepulcre besava una palometa. Qui no haguera segut rosa per si era l'ànima teua? Jo m'arrimia a una palmera i ella se sangolejava, que hasta els arbres fugirien del que naix en la desgràcia. Les llàgrimes que jo plore toquen ta fosa i s'assequen. Parla, si és que set patixes, per obrir-me totes les venes. Heu escoltat Cantars de Ricard Sester, fragment.